Amb l'encesa de les fogueres comencen les revetlles a les places i carrers de Catalunya. La revetlla de Sant Joan és una de les festes tradicionals més arrelades, on els sopars a la fresca i els focs d'artifici són els grans protagonistes. L'origen de la celebració de la nit de Sant Joan és pagà i forma part del grup de festes solsticials, una tradició que representa un culte al sol, a l'allargament del dia, és la nit més curta de l'any. Es tracta d'una tradició molt antiga que compta sobretot amb la presència de les fogueres, ja que la creença comuna era que les flames allunyaven els mals esperits que campen durant aquesta nit. Grans i petits gaudeixen d'aquesta nit de gresca que dona la benvinguda a l'estiu. Reunions amb amics i família per veure l'espectacle que proporcionen els focs d'artifici. Bombetes, bengales, traques, tot un ventall de possibilitats perquè fins i tot els més petits puguin participar a la festa. El calor dels inicis d'estiu, coca de fruita i un cel amb els focs d'artifici són els ingredients imprescindibles per tenir una bona revetlla.